Prop de la una i mitja de la matinada, entre els barris de Kensington i Notting Hill, a Londres, s'ha declarat un espectacular incendi a una torre de pisos que per ara deixa almenys 12 morts i més de 70 ferits, 20 d'ells en estat crític. La policia n'investiga les causes i augura més víctimes mortals. Uns 250 bombers han participat en les labors d'extinció d'aquest foc, iniciat a la segona planta de la Grenfell Tower, un bloc de 27 plantes i 120 pisos on viuen més de 500 persones. L'edifici, construït en el 1974, és de protecció oficial i va ser reformat l'any passat. Els residents dels voltants també han estat evacuats com a mesura de prevenció.